Tessègnia us ofereix aquest espai. Què tal, com estem? Us donem la benvinguda al Va Com Va, un programa en el que se'ns gira molta feina. Aquí al darrere tenim el cartell del que va ser la primera jornada sobre això, sexualitat i diversitat funcional. Diem primera perquè hi ha una segona, 27 de maig. En parlem el primer tram del programa d'avui. Anem a trencar tabús sobre la sexualitat d'aquest col·lectiu de persones, com també la segona part del programa d'avui. Pam! Nova novel·la de Coya Valls. El llegat de les cendres, un spin-off de la filla del mercader. La filla del mercader. El mercader era el protagonista de la seva novel·la, que es deia així, El mercader, 2012. Tenia una filla, l'Alèxia, doncs l'Alèxia... aquí anava a fer una broma, però no ho farem. Eh? Alèxia, nova novel·la de Coya Valls, doncs aquí la tenim, El llegat de les cendres. Va com va, comencem. Doncs veieu, com us dèiem, el 27 d'abril arriba la segona jornada sobre sexualitat i diversitat funcional. Tachan, un cartellàs, com podeu veure, amb ponències, de tot, hi ha pausa cafè, afortunadament. I s'hi parla del dret a la sexualitat de les persones amb discapacitat intel·lectual o funcional. A nosaltres la Mònica López, directora tècnica del taller Baix Camp, que tal com estem, benvinguda. Hola. I el Manel Seba, president del Club Esportiu Costa Daurada. Manel, benvingut. Hola, bona tarda. Gràcies per ser amb nosaltres aquí al Va Com Va, també. No? Escolta, segona edició, per tant, la primera va anar molt bé i com a taller Baix Camp sou una de les moltes entitats que formeu part de totes aquestes jornades, no? Sí. Jornada l'organitzem des de la Comissió de Sexualitat de l'Ajuntament de Reus. Aquesta comissió va començar el 2018. Sobre el 2018 la composem diverses entitats, entre elles Taller Baix Camp de Reus i també participa en la Regidoria de Benestar Social i de la Salut. Llavors, el 2018 vam començar a reunir-nos, vam organitzar una primera jornada, va tenir molt d'èxit, vam estar molt contents, vam venir gairebé 300 persones. Llavors vam tenir la parada de la pandèmia oportuna i llavors ara fa uns mesos vam començar un altre cop a reunir i vam engrescar a organitzar una segona jornada. I ara la tindrem ara dintre de poquet. Manel, la sexualitat en les persones amb diversitat funcional és un... És que jo no sé si... Diem discapacitat, no, Manel? Discapacitat, diversitat funcional... Bueno, saps què passa? Que ja el sol fet de tindre una deficiència física ja et posa en un altre punt, no? Llavors el que nosaltres volem és que... No és per nosaltres, precisament. Nosaltres posem les eines, però... És que la gent entengui que també tenim dret a sexe. A la sexualitat, eh? Llavors, és el punt més bàsic, no? Que tu neixes per ser feliç i el sexe et fa feliç. Dius que fas xerrades a les escoles, no sé si els alumnes s'atreveixen a preguntar-te, escolta, i el sexe, per tu com el vius, com és? Més veient-te amb cadira de rodes i més quan en els homes genitalitzem molt, no? Sí. De fet, m'ho pregunten, no? Tu com vas? Estàs casat? I jo estic casat, tinc dos fills, cinc nets... I la dona més guapa del món, no? Vull dir, què vull més, no? Fa 45 anys que estic casat, vull dir que no sóc sospitós de que ha sigut un fracàs, perquè si no jo no estaria tampoc. No. Per tant, jo crec que és un missatge per la gent de fora. Encara nosaltres com ens pot tractar, no solament amb la sexualitat, amb tot. Perquè tots els passos que fem tenim dificultats. Doncs aquestes dificultats manquin una miqueta, no? I encara és un tabú, això. I tant, per desgràcia, tot i que s'ha avançat molt, no? Però sobretot amb el nostre col·lectiu, nosaltres atenem persones amb diversitat intel·lectual, llavors sempre s'ha infantilitzat molt les persones amb discapacitat intel·lectual i era el tema del dret a la sexualitat, era com una cosa que no existia, no? Que sempre són nens i seran nens, no? Vull dir, podem tenir 50 anys que els considerem nens. Llavors, evidentment, ha estat un trajecte realment de molta educació sexoafectiva, tant a les nostres persones usuàries com a les famílies i els professionals, per cada cop trencar més tabús i modernitzar-nos cada cop més. Fa uns quants anys enrere sentia mares o pares de filles amb algun tipus de discapacitat intel·lectual que es plantejaven esterilitzar-les o no. Això encara es dona avui en dia, encara hi ha aquest debat, encara hi ha aquests dubtes. Per quins camins es tria quan es planteja un escenari com aquest? Sí.
hi ha molt de debat encara i està tot molt verd. Sí que, evidentment, el tema de l'esterilització ara no es pot fer alegrement com fa uns anys, evidentment, sinó que s'ha de fer, s'ha d'avaluar primer i s'ha d'avaluar, sobretot, cada cas especialment. Llavors, no es pot fer, no es pot generalitzar com anys enrere comentes que sí que es feia. Persones que també, a vegades també, malauradament, han sigut motiu de notícia perquè han patit abusos. Molt bé. Sí. I amb el tema aquest, això, doncs semblava que passava, no? Tenien ja la menstruació i ja directament les esterilitzaven quasi sense preguntar-li i sense... Llavors, ara és un dret sexual, el tema de poder... És un dret a la reproducció i llavors, evidentment, no es pot fer com anys enrere de pim-pam, tens la regla, l'esterilitzem, sinó a poc i pas a pas i avaluant, evidentment, cada cas. No sé si persones que han entrat, no sé si és el teu cas, Manel, que han entrat en cadira de rodes i et deuen preguntar, escolta, i a partir d'ara la sexualitat meva on queda, o què puc fer, què no puc fer, com la visc o com la deixo de viure? Sí, precisament el club on pertany, la majoria són paraplègics, llavors aquí tenen problemes. Ells intenten amagar-ho amb mil coses, però... Estan en aquest món encara, i encara volen funcionar, volen tindre família, volen... Gràcies que hi ha tots aquests estris nous que ens fan que puguem tindre famílies tot el tipus de discapacitat, no? Quins són aquests estris? Crec que no estem en horari protegit. Bueno, els estris són que hi ha... que no has de ser tu ben bé el pare, no? D'acord. El típic que està de moda ara, tot això. Però, bueno, pots formar una família tranquil·lament, i tu... I tots estan molt feliços i contents. Per què? Perquè han creat una família. Si no, t'asseguro que si no hagués sigut per això, no estarien com estan, eh? És un problema molt greu. I a vegades dic que a les escoles i instituts et pregunten, no? Com t'ho fas, tu? Escolta, hi ha erecció, no hi ha erecció, funciona... Com tota la vida, no? Com tota la vida. Hi ha camins i solucions. Tu tens una discapacitat i tot et costa més. Jo, per exemple, jo soc cantautor, i jo vaig a una sala a cantar, primer vaig, entro i no em diuen ni bon dia, ni bona nit, ni res, no em diuen res, ni em saluden. Tinc que demostrar que sé fer alguna cosa, no? On va aquest puntet aquí ara amb la guitarra, collons, a cantar? I llavors t'has de moldar el que hi ha, no? I sí, llavors t'accepten. Jo soy un polític i a la política igual, vaig entrar en un debat i automàticament... És que no em deixen ni bon dia, els polítics. De tant, me sento jo, i fins que no vaig parlar i vaig presentar un programa propi, de cantautors, ni cas, com si sigués un bitxo raro. Bueno, si estiguessin en campanya ja t'enganxarien amb alguna llista per posar-te al davant i figurar. Hi ha una cosa molt important... Els mateixos que farien veure que no et veuen o que no et veuen. No volia que se m'escapés. Tu te'n vas a aquests pibons que hi ha de dones que venen alguna cosa, no sé, els grans comerços, t'inviten alguna cosa, a mi no m'han invitat mai. Les encostes que fan polítiques de la tele o qualsevol cosa, no m'han invitat mai, no m'han preguntat mai res. Sí, seure en una cadira de rodes t'invisibilitza, doncs. Sí, total. Aquest és un altre gran tema, perquè... Bueno, no, diuen si et queden cupons. És molt trist, això. És molt trist, això. Dues vegades m'ha passat. I què has de fer? Emprenyar-te, barallar-te, t'ho traga, te'n passes i te'n vas. Clar, aquí ens falta educació, no? Ens falta educació i ens falta més normalització, perquè la gent està com a violents, no saps ben bé com reaccionar, si... Clar, jo el meu gendre va en cadira de rodes i a vegades ens pregunten alguns nens, escolta, que els seus germans, que és el teu fill, que això s'enganxa? En sèrio? T'ho juro. S'enganxa? Clar. S'enganxa més l'imbecilisme i l'estupidesa que una altra cosa, eh? Bueno, hem anat a molts llocs a fer esport al carrer perquè participi la gent i moltes àvies no deixaven pujar el seu nen a la cadira de rodes perquè no s'hi quedés. Ens queda un minut, Mònica. El programa que tenim aquí confirma que la primera jornada va demostrar que tractar aquest tema és necessari. Això és una profusió que la gent passi, que la busqui, la trobarà. I podem anar tots? És a dir, és oberta a tothom? És una jornada gratuïta. Fira de Reus, dilluns 27 al matí, eh? Sí, és jornada gratuïta, està oberta a tothom. Sí que...
segurament interessa més a professionals de l'àmbit de la diversitat funcional, a famílies i a usuàries i a persones amb discapacitat, però evidentment està obert a tothom que li pugui interessar. L'objectiu de la jornada és això, és compartir experiències, parlar de les drets de la sexualitat i, per altra banda, doncs, donar recursos, eines a les persones que vinguin a la jornada per afavorir aquest desenvolupament sexual i afectiu tan important a les persones amb diversitat funcional. El que parlàvem, no? L'educació sexual sempre és un tema que hauria d'estar molt millorat en els nens, doncs amb el nostre col·lectiu, pitjor. Més encara, amb persones amb diversitat intel·lectual, és com això no existeix. I, evidentment, des de la comissió treballem molt de que hi hagi una bona educació sexoafectiva a les nostres persones amb diversitat funcional. Mònica López, moltíssimes gràcies. Manel Seba, moltíssimes gràcies. Jornades endavant, bueno, aquesta temporada, no sé, la que ve, segons què fem, ja t'enredarem a venir tu i la guitarra i tornem a parlar de tot plegat, amb tot el respecte. Si m'estan dient des de control que sisplau, perquè és algú que té una entrevista molt, molt xula, molt xula, molt xula. I tant. Gràcies, de debò. A vosaltres. No agafem la guitarra, però sí que anem d'art del Primavera a art del Morell. Ha sigut aquest cap de setmana i qui hi ha passat és la nostra companya Clara Marquill. Jordi, benvingut al Morell, al Primavera Art, la mostra d'arts escèniques a peu de carrer. Està a punt de començar el primer espectacle d'aquesta nit, Les Friquis. Això està ple de gent, de nens més petits, amb els pares, les famílies. Anem a esperar que comenci l'espectacle, no els volem endarrerir. Veiem unes quantes imatges i després anem a molestar la gent. També he sortit d'aquí dins i ara anem a parlar amb els artistes. A veure, com es fa per fer un espectáculo tan divers i que tot el mundo se ha estado riendo aquí todo el rato, que si platos, que si tocáis música, que si malabares con las bolas, ¿cómo se hace todo eso? Principalmente nos divertimos entre nosotros, nos reímos, nos relajamos, nos gusta mucho que nos venga a ver toda la familia, nos gusta mucho ver a los abuelos con los nietos y que todos se puedan reír. Así que, y además, en estos tiempos que corren, reírse es sanador, así que es lo mejor que nos sale hacer. Voy a poner aquí entre medias también. Claro. ¿Cuánto tiempo hace que trabajáis juntos como pareja artística? Porque se os ve compenetrados y, de hecho, el espectáculo va a ser, ¿no? Sois como una pareja. Sí, hace 18 años que trabajamos juntos en distintas producciones. Este espectáculo tiene 3 años, va a ir por el cuarto, me parece. Y bueno, en este justo especialmente hacemos bastante hincapié en nuestra pareja, en la relación, en cómo uno tiene que aguantar al otro. Y a ver, a mí me ha encantado tu risa y quiero que me ayudes a conseguir que se parezca, ya no te digo hacerla, que se parezca, tu truco. Mi truco, bueno, tampoco tiene tanto truco, ¿eh? Pero mi sería como abrir la garganta. Abrir la garganta. Bueno, es un poquito de práctica. Ara estic amb el taller. T'ha agradat l'espectacle? A mi sí, m'ha agradat molt. Superdivertit. Jo m'he rigut molt i bueno, crec que el públic també. Estava tothom rient-se molt tota l'estona. Per què hem decidit venir al Primavera Art? Perquè ens agrada, bueno, som del Morell, ens agrada fer poble i estem contents amb tot el que fan i les activitats i tot, i pels nens són molt entretingudes. Jo sí, soc del Morell i com que venia de l'escola he vingut directe. Jo vinc de Barcelona, però és un festival que hi vinc cada any perquè té una programació molt variada i està bé per donar-te una volta i veure coses interessants. Entre espectacle i espectacle, paradeta a la zona de food trucks, que ara encara està tranquil·la, però que, a mesura que passin les hores, segur que es va activant. A veure, aquesta food truck tan bonica que tenim aquí, Àngels, d'on veniu? De Castellvell. De Castellvell del Camp, del Baix Camp. Senyora. Molt bé. I escolta'm, què podem menjar aquí a la vostra food truck? Doncs mira, com pots veure, aquí tenim ous, doncs fem els ous estrellats. Ous ecològics, patata casera, i damunt hi posem encenalls de pernil, o foie, o botifarra negra. Déu-n'hi-do, no? Bo, bo, molt bo. Doncs ja ho sabeu, aneu fent ganeta per poder venir aquí a menjar aquests ous estrellats. Ja hem arribat al segon espectacle, aquí als jardins de l'Ajuntament de Morell, i he parat noves víctimes. A veure, com és que heu vingut al Primavera Art? Bueno, perquè és una cosa que fan cada any i al ser d'aquí el poble, doncs, bueno,
si surts una mica de casa i també bueno, veus una mica d'espectacle. No? Perquè som d'aquí al Morell, perquè ens agrada el teatre i el circ i perquè venim des del primer any i ens ho passem molt bé. Home, per veure els teatres que fan, no? Que són molt bonics tots. Ets d'aquí del Morell? Sí, sóc del Morell. Per tant, recolzant la cultura aquí al territori. Tant, que fer poble. Què és el que us agrada del Primavera Art i dels espectacles del Primavera Art? Doncs poder veure diferents espectacles sobre diferents coses i així. Seguireu avui la ruta del Primavera Art? Sí, anirem a veure tots els espectacles i demà també. S'ha acabat aquest espectacle i estem amb l'artista, amb el protagonista. Gairebé no has parlat, tot i així la gent t'ha entès i ha rigut. Quin és el secret? L'haurem de subtitular així, eh? Bueno, de fet, no hi ha secret, eh? Simplement és defensar allò que tu creus, no? Que amb molta gestualitat, no? Amb el gest, amb les cares, amb les emocions, doncs es pot dir moltes coses que tothom entén. És un llenguatge universal, no? Volia proposar-te un joc perquè a mi m'ha fet molta gràcia un moment Vinga. Del teu show. Jo et diré noms i tu vale. em dius cognoms. Vinga, va. Elena. Nito del Bosque. Esther. Nera, gallega. Vicky. Enera. Vicky Enera. Vicky Enera. I Alfred. Alfred que fot. Alfred que fot. Heu va. Vist? Que original. S'ha acabat ja aquest espectacle i això està encara ple de gent que té ganes de sortir al carrer, de gaudir ja d'aquesta primavera i dels espectacles del Primavera. Avui n'hem conegut alguns, hem rigut molt i com ens han dit molta gent, riure sana. Així que anem a continuar la nostra ruta, però ens despedim aquí. Fins ara! I de la filla del protagonista del Mercader de Colla Valls, novel·la de l'any 2012, l'Alèxia arriba al Llegat de les Cendres de Colla Valls, un spin-off meravellós. Colla, com estàs? Estic feliç d'estar amb vosaltres. I Sant Jordi, ja el tenim a tocar. Ho ja tenim a tocar, que ben ells. No hem tocat res, però sí, Sant Jordi sí que el tocarem, sí. eh? Sí, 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 ja, sí, sí. El tenim a tocar, el Llegat de les Cendres. Com està sent el recibimiento d'esta nova novel·la de Colla Valls? Bé, està anant bé. Jo crec que m'ho pregunten, saps algun número de ventes? No, no sabem números de ventes. Què és això dels números de ventes? Ho sabrem potser amb una mica de sort d'aquí 2 o 3 mesos. Uh-huh. Però sabem que els comentaris són bons, que les opinions són fantàstiques, que els lectors són molt fidels i que em fan confiança. I que l'embolcall és preciós, per tant, el primer... És una meravella, t'ho he dit, m'ha cridat molt l'atenció. És diferent de tots els que havies fet fins ara, normalment hi havia una imatge... Bé, és Novum, Editorial Navona. Sí, sí, ja està. Ja està, amb l'Ernest Folk. No. Realment és un... Sí, sí, no és un bombonet, és un bombonet. Hi ha un punt de llibre incorporat... És molt bonic. Ho hem cuidat fins a l'últim detall i la veritat és que m'han fet partícip de la imatge de coberta. Estic molt contenta. Reclamaré el punt de llibre, eh? Eh? Reclamaré el punt de llibre. Està enganxat. És com abans, que hi ha un... No ho veus? Aquell... Ah, hosti, home, perdona, perdona. Sí. Jo buscava el punt de llibre. O sigui, és que no es fa, ja, això. Estic tan desacostumat. Clar, això, però és molt que bonic. Això només ho trobo ja amb els Moleskine, els diaris, les llibretes, d'acord? Espera't, que aquí... És un mira, escolta, punt d'exquisitesa. Que tampoc no tenim un quart d'hora per fer l'entrevista. Exacte. Vinga, busca't, el trobem. Ja el trobareu. Ja, el trobareu. És un cordill, això, és un cordill. Ja escolta, l'Alèxia, per què recuperes l'Alèxia? Perquè la vaig deixar molt empoderada allà dalt a Pedralbes, mirant-s'ho de lluny, amb el llegat del seu pare, rebent el llegat del seu pare, malgrat tenia 2 germans i es pensava que es menjava el món. I vaig dir, bé, molt bé, un final molt apologètic i tal, però ara baixes i te descalces i t'arromengues i a veure com te'n surts. I ja veuràs que sol és impossible. Per tant, hauràs de compartir i hauràs de buscar altres sensibilitats, no? I fer xarxa. I més a més, tot això, una Barcelona que està sortint de la pesta, que encara està rebent les conseqüències sí, de la pesta. Sí, sí, està cuejant encara, 1348 al final. Bueno, té moltes similituds a la postpandèmia. Segle XIV, al bell mig del segle XIV, Barcelona encara pateix les seqüeles de la Gran Pesta. Durant aquest període d'incertesa, poc abans de la implantació del dret romà, un grup de dones lluita per fer-se càrrec de la recuperació de la ciutat. La filla, l'Alèxia, filla d'un mercader, de fet, la Ròmia, esclava, la Gene, però aquí podríem... Quants? 7 personatges. 7. I una 7. Nena. I una nena. És important, una nena. Per què? Perquè... És el futur, és... Allò pur, l'esperança... Tu mateix ho has dit. Sí. És, d'alguna manera, encara que
els nens no aprenen allò que els hi expliques, aprenen allò que veuen. Ella està en una situació molt, molt dolorosa, puja de l'alt terrat de casa seva, observa el món amb els seus ulls de nena, que no són ulls contaminats, té una mirada neta, fa un teatret de figures de fang, on transita amb menys dolor, i bé, és la que potser finalment enfila cap al futur, no? És l'esperança. Sororitat. Sororitat. Sororitat, sí, dona que s'empodera, sí, però dona que necessita sororitat, però també estan en compte els homes aquí, eh? No, no. Home, i tant. No és això una secta, allò... No, perquè segons quins feminismes, els homes ja ens poden cremar tots. Mai, mai. Hem d'anar de la mà i a posar cada un el que té. I escolta'm, aquí hi ha una cosa molt interessant, que és un intercanvi de rols. Ella hauria d'haver-se quedat a casa, esperar a tenir un bon marit, perquè tenia possibles, no? I ell hauria d'haver quedat-se a fer càrrec del negoci. Doncs no. Ell, en Narcís, el germà de l'Alèxia, se'n va també a la recerca del seu somni, amb poques culpes, algunes, però perquè són inevitables, però se'n va cap a Mallorca, se'n va cap a Assís, cap a Itàlia, a la recerca de les petjades de Giotto. Bé, i ella és la que agafa les brides, no? Per tant, és una mica trencar els rols de gènere i pensar que la sensibilitat no té per què anar de la mà de la feminitat ni la bestialitat de l'altre, no? Que podem anar de la mà i aportar com a persones, no com a gèneres, no? Allò bo que tenim i sumar. I si ho fem plegats, multipliquem. M'agrada, tu ja vas directe a la persona més enllà de, fins i tot del gènere. Quins collons. Gràcies, colla. Dit això, és un univers, el que tornes, és un univers que ja has creat, però jo no em crec que no hagis creat nous espais dins aquest univers que t'hagin portat a documentar-te. Jo no t'imagino tu fent una novel·la sense documentar-te prèviament, no, perquè... ni començar a remenar papers i mirar més coses i més coses. Mira, hi ha hagut una tasca de documentació important, malgrat que em moc bé per l'edat mitjana. M'hi ha ajudat Alberto Reche, que és un medievalista i un historiador, i és un gran divulgador. I m'interessava molt, perquè sí que és una novel·la de reconstruccions, personals i col·lectives. Ves buscant el Pont del Llibre. Però hi ha un matís que jo vaig descobrir llegint arxius, que em va sobtar molt que hi havia algunes demandes pel fet que hi ha una relació d'amor entre dues dones i que mai van penalitzar aquesta relació al segle XIV, a l'edat mitjana. I jo pensava, però si els sodomites els portaven a morir en públic, a més, de manera brutal, no? Infligint-los molt de dolor per escarni, Per què amb elles no se'ls hi aplicava un càstig similar? Se t'acudeix alguna explicació? Devien tenir molts calés, eren influents... Doncs no, senzillament eren dones. Ah, i pel... ja està bé, deixem-les estar. Si no comptaven per a res, això tampoc, en definitiva, si ho veus des de ells que feien les lleis, si no suposaven cap problema, és a dir, que no et posaven les banyes, que si no les emparedes, però si no suposava cap problema per la teva masculinitat, no, i pel teu honor, doncs què podien fer dues dones jugant? L'Església penalitzava greument si hi havia un vessament d'esperma, perquè és la llavor de la vida. Però elles, què podien fer elles si només contenien aquesta llavor, no la podien malmetre? Per tant, mai no van guanyar un judici. Això m'ha agradat molt, anar a la recerca d'estudis i d'arxius. La Quimia de la Vida, doncs la pròxima novel·la hi ha La Llavor de la Vida, no? Es podria dir La Llavor de la Vida. A la propera novel·la ja en parlarem l'any que ve. Però ja hi estàs, no? Buf, sempre. Vas a novel·la per any, com aquell qui diu. No és exactament així, però escric les 24 hores del dia. És com ho fem els escriptors. Perquè l'Alquímia de la Vida, que hauria d'haver sortit el 21... Hauria d'haver sortit en pandèmia, però no la vaig poder acompanyar i vaig dir, deixem-ho, col·loquem-nos a lloc tots, prioritzem i ja sortirà. I aleshores, esclar, que t'ha sortit un any després. I aquesta postpeste té postpandèmia, té res a veure amb la pandèmia? Ha sigut casualitat? No, sempre no, res és casualitat, tot és causalitat. No és res, no hi ha casualitats. Però tampoc no té un efecte directe i ràpid.
Jo crec, per exemple, de la mateixa manera que entens moltes coses quan ets mare de la teva mare, no? O quan ets adult d'altres... d'allò que et deia el pare o un adult, doncs això igual, la pandèmia sí que m'ha ajudat a reflexionar al voltant de tics que ens han quedat postpandèmics, no? De les coses ben estranyes que vam fer la pandèmia i que hauríem fet qualsevol cosa que ens haguessin dit. Anàvem desorientats, fèiem... Si ho mirem en perspectiva, que encara no n'hi ha prou, en recordem-se'n, hauríem netejat els fulls d'enciam amb mercromina, si ens ho haguessin dit. Doncs sí. Colla, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Aquí tenim el llegat de les cendres. Un altre per tenir en compte de cara a aquest Sant Jordi, de cara a aquest diumenge 23 d'abril. Colla, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Feliç lectura. Tornem el dijous. Si no hi ha res de nou, amb Xavier Graset, que també presenta el llibre. Sempre mirant a Sant Jordi. Adéu-siau.